comença i anem a veure un partidàs. El juvenil A, l'Inglingua Mataró, que juga contra Vicentí. Després de 2 setmanes l'equip de Carles López, que torna al seu estadi. I partit complicat, Vicentí, que ha guanyat 2 partits, ha perdut un. El futsal Inglingua Mataró, que encara no coneix la derrota, però va començar amb dos empats justets en Ripollet i Palma. Va guanyar l'altre dia Hospitalet i avui davant de la seva afició vol donar-li una alegria amb tots els senglars, més de 150 senglars a la grada, animant com bojos. Sort que tenim el mute activat del que l'altre dia Hospitalet va ficar 2 gols, 2 golassos. Cuidado Vicentí, la pot tenir, gol! Marca Vicentí, marca Carlitos, marca Miñano per Biel Martí que troba Canyi, que la deixa per Miñano, para vos, Canyi, al pal! La rebenta Canyi al pal! Toca cuidar la pilota de cantonada, que al pal! Replica un minut després de... Vol anar juga Berni per Aniol ve el buscar, no arriba bé la pilota, cuidado Garci, gol de Garci, assistència Biel, Garci, bé. Mira, a Rosco li agrada, no me corre, cuidado, ara parlant dels porters, corre, Miñano, gol de Miñano, fica el 2-1 al futsal, fica el 2-1 Miñano, remonta la... I cuidado Berni, que ara pèrdua, Carrau, atent al rebot, que quasi beneficia el Ver. Cuidado el Rafús, que tapa Begarce el primer, cuidado el Rafús, Lucas, no, gol. Que toca amb Aniol, que connecta amb Berni, amb espais, Berni que se'n pot anar, Berni, fora! Toca el travesser, la bola de Berni. Que el beneficia Canyi Carlos. Arriba, falta, cuidado, deixa seguir, Lucas, el Rafús, fora.